anem a seguir en el tutorial. Ara anem a fer el segon pas. Ja hem fet el pas bàsic de jota, hem fet el primer pas i ara anem a per el segon, que és molt paregut, molt semblant al que hem fet al primer, perquè també peguem la volta, però treballem els peus d'una altra manera. Aleshores, és taló, punta, taló, 1, 2, 3, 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 taló, punta, taló, 1, 2, 3. I això seria el pas. Anem a fer sols, si voleu, els peus i després afegim els braços. El peu seria taló, punta, taló, i ara fem un botet, 1, 2, 3, caminant, taló, punta, taló, tornem a fer un botet, 1, 2, 3, taló, punta, taló, 1, 2, 3, és un impuls, taló, punta, taló, 1, 2, 3, taló, punta, taló, 1, 2, 3. Com afegim els braços? Els braços són exactament igual com els altres. El braç que va baix és el que fa la decoració en la cama, és a dir, en aquest cas estic a l'esquerra. Taló, punta, taló, 1, 2, 3, taló, punta, taló, 1, 2, 3, taló, punta, taló, 1, 2, 3, baixa el braç, 1, 2, 3, puja este i baixa l'altre. I ja està, així de senzillet. Evidentment teniu que practicar-ho a casa. El tutorial el podeu repetir tantes voltes com vulgueu, per anar millorant el pas. Ara anem a enllestir els dos, el pas de jota en este pas, que fem exactament igual com en el primer. Però, si el pas de jota, quan comencem, és en el lloc sense moure-nos, és 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. En aquest cas, anem a ballar cap avant i tornarem cap arrere de cul. La parella estarà quieta i nosaltres anirem cap avant i cap arrere. I després ho farà la parella que tenim davant. Ho veureu més endavant en els vídeos que anem a passar, només acabem això, anirem pensant-ho i anirem fent-ho. Però ara és per a que ho vegeu, seria tirorirarin, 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 tin-ton-tan, tirorirarin, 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 tin-ton-tan. I ara ballaria les xiques que estarien de cul. En aquest cas, els xics van, en aquest cas jo faria de xic, que van a la dreta, tirorirarin, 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 ti-tot-ti. I les xiques aniran cap a l'esquerra perquè és en espill, ballem tots al mateix lloc. Tirorirarin, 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 tin-ton-ti, tiroririn, tirorirarin. Com que vaig a fer ara de xica per acabar entrant així i rodem. Tirorirarin, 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 tin-ton-ti, tiroririn, tirorirarin, tiroririn, tin-ton-tin, tirorirarin. Tin, tirorirorin, tirorin, tirorirorin, tirorin, tirorirorin, tinta, tirorita, tirori. Mos quedem de costat. Tin, tarin, tan, tirori. Tirorita, tirorin, tirori. Tirorita, tirorita. Tirorita, tirorin. Tirorita, tirorin, tirorin. Pam, param, pam, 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 para, para, pam. S'adona compte, també s'acaba en un alcem, dreta, en aquest cas esquerra-dreta, i girem. Dependrà del lloc on estigues, se tocarà l'esquerra o la dreta.
Molt bé. Amb un braçó. I per acabar, el tercer dia va la tercera folia. A Llíria, xics i xiques, a Llíria se n'anirem. I baix d'una garrofera, la paella, els menjarem. Ara ve molt bé en Sant Vicent, on anàvem a Pasqua i menjàvem o torrà o paella. Ara, enguany, mos toca quedar-se a casa i fer coses diferents. Per això vos estem plantejant de fer aquests tallers. Espero que vos hagi agradat. Fins demà.